El consol. En arribar a la tercera edat, te n'adones que el temps ha passat volant. Fas un repàs a la teva vida. Ha arribat l'hora de la complaença, que comporta la plenitud d'una vida més o menys acceptable. Són numerosos els fets que la varen configurar. Aquell dia que pujaves a la muntanya a buscar bolets i de pas sentir el voletejar del trencapinyes o el cargolet camí del rierol. Són moments, com he dit abans, de recolliment. Doncs, al igual que el passerell o la cadernera, mires de trobar el lloc precís per cantar. Si encara pots, clar. Si no, et consoles, mirant com els altres ho fan per tu. Res més. Adéu.